I après també a rompre fronteres, que no ha estat fàcil. És molt dur. És molt dur perquè cada un en el seu lloc pensa que té el millor. A vegades me diu molt quan tu te poses amb senegalesos, quan parlen entre molts, els senegalesos són més guapos, més intel·ligents, més no sé què i més no sé què. I surt d'aquest espai i m'ajunta amb amics i amigues mallorquins. I quan parlen entre ells, parlen tant, tu ets un negre, alerta. Però al final, si les escoltes molt bé, al final són los más guapos, los más inteligentes, los que... Per això també, me'n recordo, històries que vaig viure. Fa anys, molts anys, que pensava ja som vell. Tenia una amiga, nòvia francesa de Montpellier. I un cap de setmana ella va decidir de visitar la seva família. Tot normal. I quan van arribar a casa seva, una moto que se deia Egmont, del Montpellier, se va enfadar d'una manera la seva mare que no us podeu imaginar. Perquè la mare no es podia imaginar que la seva filla, prestigiosa filla, estudiant a Montpellier, se juntava amb un negre, estava convençuda ella que no lo dirà com lo diria Hitler, però pensa també que una blanca és a qualque manera superior a una negra. Se digui el que se digui. Democràcia sí, igualtat sí, però no fins al punt que la seva filla se junta amb un negre. Però què ha pensat aquesta senyora francesa? Exactament igual havia pensat la meva mare. Que també, per molt negra, pensa que la raça negra és superior. Nosotros som més intel·ligents. Los blancos huelen mal. Exactament com se diria els negros. Pues no la història. Aquestes vivències amb altres persones, amb altres professors, amb amics i amigues, i fer un cafè, i juntar-nos, i ballar, i menjar. M'ha demostrat això de que tant la meva mare com l'altra mare francesa s'equivoquen totalment. El que no ens ha vingut és això de fer aquest pas cap a l'altre i escoltar i sentir i compartir coses. Escoltar nosaltres tenim molta sort. Tenim aquesta sort de conèixer gent tan diferent. En aquesta sala de la biblioteca hi ha tantes nacionalitats, tantes gent que venen de fora, però avui comparteixen una cosa, que és aquest espai físic, però més enllà d'aquest espai físic també hauríem de compartir valors. I per això, i per la nostra associació, i per el grup d'amics i amigues que tenc en les Illes Balears, és la paraula clau que podria consensuar les nostres vivències comunes hauria de ser respecte. És que me demanen sempre, però com has fet per el tema del català? No mai vas estudiar el català. Mai. I som una persona hiperintel·ligent? No. Som un estudiant molt normal. Però si hi ha una cosa que sempre he tingut és respectar-se entre ells. Però una persona és el físic, però més enllà del físic és també la història, tota la cultura. I quan vaig arribar aquí, naturalment, sense que ningú me digui res, perquè a vegades també ens diuen és que sou polítics. No. Jo crec que el meu compromís i compromís de molts de gent per defendre una cultura, per defendre una identitat, per defendre valors, no té res a veure amb el que és
criden la política. Només estem parlant d'una societat nova, una societat que hauria de ser sense prejudicis, sense sagnar la meva mare que pensaria que és superior o més intel·ligent o el que sigui. Aquesta societat de ser interculturalitat, perquè hi ha tota una dinàmica de parlar amb l'altre, d'escoltar i de preguntar-se si el que tens, tu tens tu. I de pensar que per tu no és tan intel·ligent com penses. Guapo sí, però no més que els altres. I que segurament l'altra persona, l'altra ètnia, l'altra raça té coses bones, segurament. I si us ho de planteges això, i tens aquesta generositat, que deixa clar, respecte sí, però també és per generositat. I dius, mira, jo me vull saber i vull escoltar les altres persones. Que puc aprendre d'aquestes persones? Ja après molts. Inclús en aquests viatges petits a Ibiza, me sento amb ella, amb el Jordi, amb altres amics, i cada vegada me'n conto històries i les conto altres històries. I quan te'n vas, te sents una persona més rica. Pues, ja són 5 anys que vinc a Ibiza i jo no vull aturar-me. Em sento molt bé. M'han dit que és professor que aquest grup són 3 classes, no? És més intel·ligent, de ser gent més educada, que tenen ganes d'aprendre, que tenen ganes de cultura. I jo us deia, de manera molt forta, però sense agredir a ningú, pensar que sí que hi llengua, i sense fer que feim. Però després d'aquest interès per la cultura, perquè aquesta societat de consumisme no es menja, qui té més mòbil, més guapo, el cotxe més potent, la compta bancària més, no, més. Nosaltres pensam que se podria viure en una societat molt moderna, amb la tecnologia, però també amb valors. I justament, amics meus d'Eivissa i d'altres llocs pensen que juntar cor i llengua, cultura i el que ha passat a Àfrica podria ajudar en aquest sentit. Tots sabem que quan ens parlen d'Àfrica moltes vegades són imatges de guerra, de violència, de coses negatives d'Àfrica. Però si Àfrica encara la tenim lluitant, viva, és que també Àfrica té coses molt bones. Jo perteneixo a una comunitat. Hi ha coses que jo no puc fer, només per la meva família petita, perquè nosaltres sí que la família és una cosa molt elàstica. I fer les coses bé és fer-ho també per la comunitat. I nosaltres seguim pensant que Àfrica està perdent molt en deixar aquesta cultura de comunitària. Aquesta cultura de la solidaritat era fonamental per la societat, per donar-li aquesta capacitat de sobreviure. Pensem que Àfrica podria aportar molt a nivell filosòfic, però qui parlaria de filosofia africana? Molta gent ni sap que existeix. Doncs existeix. Hi ha tota una antropologia, una sèrie de valors positives que trobem a l'Àfrica i que ens podria inclús ajudar en aquest moment modern. Doncs nosaltres que tenim aquesta sort, que ens trobem aquí amb gent que venim de Marroc, d'Equador, de Colòmbia, però ens trobem a Eivissa, amb una sèrie de coses. Jo crec que podria aprofitar d'aquestes dues eines, que són aquesta obertura cap a un món diferent, però també tenim aquí una sèrie de coses de seguretat social, una escola, però això que vos pareix tan normal, segle XXI, no és tan normal per molta gent. Jo també faig feina en el tema de cooperació internacional. I encara, joves tan forts com vosaltres, tan guapos com vosaltres, no tenen dret a l'educació. No podem fer res. Podem intentar coses, però està molt bé ja saber-ho. Però sobretot valorar bé el que tenim. Tenir el dret a l'educació
a la sanitat, a la justícia i tots aquests drets, saben que hi ha molt de persones que no ho tenen. Potser aquest món també pensam nosaltres que és injust. Nosaltres pensam que el món és lo suficientment ric perquè totes les persones tinguin com a mínim dret a això, a l'educació, a saber que un altre món existeix a través d'internet, a través dels periodistes diaris o de lo que sigui. Però com a mínim que els estudiants tinguin aquesta capacitat per arribar a aquestes coses. Jo quan vaig arribar aquí, i jo soc un professor allà al Senegal, la llicenciada de Filologia Espanyola i la professora de castellà, i que vaig intentar continuar aquí. Si primer vaig anar a una classe, no vaig trobar amb mi 6-7 anys. I me'n recordo perfectament, un nen va venir a veure si el tema del color, i la primera vegada que vaig jo saludar el senyor amb un bon dia, vaig veure la cara de la gent. Com una vibració. I jo he vist que, quan jo les parlava d'Àfrica, i lo intentava fer amb un català, que era, jo tenia dues paraules, he vist que hi havia com una facilitat. Conclusió, quan una persona te respeta, tu te sents obligació de respetar. I sents que el cariño és com una pelota de tenis, que hauria d'anar. Pues Iván, la meva paraula clau de respetar, la meva integració no és tan difícil. Jo vaig que normalment, tan naturalment, però fàcil, quan vaig arribar aquí, tot d'una vaig pensar. Jo no soc ni a Xina ni a Japó, tampoc a l'Àfrica del Sud, jo soc a Mallorca. I m'he de conèixer la història de Mallorca, de les Illes Balears, d'Espanya, perquè jo me vaig especialitzar també en el segle XX d'Espanya, en la guerra civil espanyola. I tot d'una vaig dir, jo vull parlar amb aquesta gent. Anava a un bar, no trobava amb persones, gent gran, que tenen 80 anys, per exemple. La meva amiga, millor amiga de Mallorca, que té 84 anys. Però és molt amiga perquè jo m'ho dono el temps d'escoltar-li i de contar-li coses d'Àfrica i parlar-li intercanviar. No, no és tan difícil. Molt fàcil la integració social que he tingut amb gent de les Illes i de Mallorca. En tot cas, hi ha una altra dificultat que és més social. No m'agraden paraules perquè no s'entenen. Negro de mierda, m'han dit muchas veces, moltes vegades. I més greu encara, mira aquel negro, bueno, siempre, casi siempre en castellano. Este negro nos viene a dar lecciones de catalán. Sí, aquel negro ha vingut d'Àfrica i vendrà, t'agradi o no, és igual, perquè jo també soc una persona molt així, i te donarà classes. Perquè m'ha passat un mes, les meves filles han nascut aquí, jo faig feina aquí, tenc les meves amigues aquí, els meus amics aquí, accés a processar aquí. Jo soc un més, per això que me demanen accés. Sí, és que me considero un balear més, un ciutadà més, amb tots els problemes que troben també les persones d'aquí. Jo me vaig sentir molt malament quan, des de fa 2 anys, fan tantes de retallades a les gent que fan feina aquí, als professors, als infermers, als funcionaris, i això afecta al final a la quantitat de vida de les persones. Jo soc un i això també m'afecta. Fa 50 anys no hi havia senegalès aquí. Però fa 50 anys tampoc hi havia immigració espanyola a Senegal. I ara, a Senegal, per culpa de la crisi, hi ha molts espanyols que s'han anat a fer feina a Senegal. Hi ha tantes de fronteres, no se justifiquen. Però més greus encara són les fronteres que no t'has posat. És quan tu penses que l'altra persona és negra. El que deia abans, els negres sobre el mar o els blancos sobre el mar. Perquè tu t'has posat barreres, perquè tu situacions amb un blanc que se puja cada dia. Ja veuràs que no m'he de tan mal, i és el mateix. No som tan diferents.
uns són negres, otros blancos, otros verdes, otros... No són persones. I com persones hauríem de tenir els mateixos drets. I els drets són molt importants. I això ens donem compte quan qualcú ens lleva drets. I jo no m'agradaria que ningú ens lleva drets. Però nosaltres també tenim obligacions, Si clau és integració i la decisió. Reclames els teus drets, tots els drets, inclús el de ser negre i de parlar català, i també assumir els drets i obligacions. Aquesta disponibilitat, aquestes ganes de rompre fronteres m'ha ajudat molt per arribar a poder parlar amb el Si avui tenim tant de negres a Amèrica no han nascut tots allà, és perquè esclaus africans s'han llevat per ser esclavitud durant 3 segles a fer feina a Amèrica. I mira com la història dona voltes, ara qui és el president? No penses que és un negre també? En 1492. Com el que van descobrir? Què significa això? Eso no existía, no tenían historia. A nosotros, partir de aquí, son blancos, son rubios, ojos azules y hemos descubierto América. Otra mentira histórica. La colonización a vos. I aquí l'han fet d'una manera molt més brutal. En l'any 1886 va haver 2 reunions importants que són 2 congressos. Berlín, un altre que va fer a Brazzaville, a l'Àfrica. I allà, persones convençudes de la seva superioritat racial han decidit que Àfrica era com un pastel, com se diu? Un pastís i s'ha de repartir. I us enduia Senegal, com si fos us enduia Gàmbia, fixeu-vos en el mapa de Senegal, d'Àfrica. Vos trobaríeu amb una barbaritat tan gran com dins de Senegal hi ha un país que és Gàmbia.